Bona tarda, benvinguts a l'espai veïnal autogestionat de Can Batlló. Estem aquí a l'auditori que avui pren el nom de l'Ateneu de Can Batlló. Normalment l'Ateneu es celebra el segon divendres de cada mes i el que intentem fer és fer una xerrada sobre temes que interessen als usuaris i usuàries de Can Batlló i a la gent militant d'aquí. I portem especialistes que ens parlin una miqueta d'aquests temes. Avui l'Ateneu d'aquesta tarda es titula El cas de l'aeroport on ha quedat i responen a la necessitat una mica d'explicar què hi ha darrere, o sigui, quins interessos hi ha darrere d'aquesta ampliació de l'aeroport, on ha quedat, no? I una mica perquè no és un model sostenible per a la vida, i per això hem convidat a aquests tres ponents tan magnífics que tenim aquí, Elena Idoate, economista i membre de Zero Port, que ens explicarà la proposta d'AENA, així com la campanya del no a l'aeroport, i reflexionarà sobre el model turístic i econòmic que hi ha darrere. L'Olivier Chantry, pagès i responsable de canvi climàtic i biodiversitat a la zona del Prat de Llobregat, dins de la Unió de Pagesos, que és un afectat directe d'aquesta proposta d'ampliació i ens aportarà les reflexions més properes al territori. I el tercer, l'Adrià Almazán, membre d'Ecologistac Marchand, doctor en filosofia i investigador ecosocial, que ens mostrarà exemples de lluita pel territori, en concret l'Estat, la zona a defendre, i autogestió del mateix, que poden ser exemplificants en el nostre context. Vale, la proposta de la xerrada és que els tres ponents parlin uns 20 minuts i després s'obri un torn de preguntes, d'acord? Moltes gràcies per venir als tres i a tots vosaltres per assistir i comencem quan vulgueu.